De fet, hi ha molts temes que en aquests moments, tal com està la situació, valdria la pena comentar i deixar-hi una mica de temps. Jo crec, no obstant, també que en la primera mesa hi ha hagut intervencions bastant en la línia del que jo també podria dir en el sentit de com estan les coses ara, per no allargar massa tota la jornada i intentar anar en els temps que estaven previstos. Si us sembla, només faré breus pinzellades sobre la qüestió general i centraré una mica més la meva intervenció en un aspecte que com a productors també ens interessa molt, que és el paper que pot tenir, diguéssim, aquest autoconsum o generació distribuïda, aquest canvi una mica de model i de cultura del sistema elèctric, i em centraré més en aquesta qüestió. No obstant, no vull perdre l'oportunitat de presentar una mica la nostra associació. És una associació, APA, que bé, ara el seu nom ja no correspon al logo, perquè APA vol dir Asociación de Pequeños Productores y Autoconsumidores d'Electricitat. Això es va crear l'any 87, perquè tingueu idea, és una cosa, un tema que ve de lluny. Ara, no obstant, l'associació és una associació de productors d'energies renovables. Agrupem moltes empreses de diferent mida, unes 500, i la gràcia, crec jo, de la nostra associació és que és una associació que té una vocació multitecnològica. És una associació de totes les renovables, i això potser és el que ens diferencia d'altres. Hi ha associacions específiques de fotovoltaica, d'eòlica, de termosolar. En canvi, dintre d'APA hi tenim totes les tecnologies, tant siguin tecnologies ja una mica consolidades, com pot ser la hidràulica o l'eòlica o la fotovoltaica, ja la considero consolidada, però també fem espai a noves línies, com pot ser les geotèrmiques. Com veieu, tenim una secció de geotèrmia d'alta entropia, una de baixa, o com pot ser les energies marines, o l'especificitat de la mini-eòlica. També tenim un grup d'empreses dedicada o interessada en aquest negoci que formen una de les 9 seccions que té la nostra associació. Com que fa molt temps que estem aquí lluitant per les renovables, doncs hem anat establint llaços forts amb diferents organismes, com la Comissió Nacional de l'Energia, formem part del grup assessor, amb el CIEMAT, el Comitè d'Agents del Mercat d'Electricitat, i a nivell europeu també participem amb la majoria de les principals associacions a nivell europeu, i algunes d'elles fins i tot som socis fundadors. Això ho dona més, com diu, más por viejo que por diablo, però fa molts anys que estem aquí, i també vull explicar que la pròpia associació, quan l'associació, el sector és petit, doncs també és fàcil de representar. Quan els diferents sectors van creixent també a diferents velocitats, el lògic, que és el que ha passat, és que hi ha hagut també una varietat de diferents associacions per defensar específicament uns interessos. Però creiem que això també, en el fons, i veient com estan les coses ara, ens ha donat una mica de debilitat, i en aquests moments APA està en un procés que estem molt a punt d'acabar, d'intentar adaptar la nostra estructura i els nostres fonaments per convertir-nos en el paraigües de totes les renovables un altre cop. Si estem en converses amb totes les associacions rellevants a nivell estatal, i estem fent un projecte, diguéssim, de reunificació. Evidentment, no es poden defendre tots els temes de tothom al mateix temps, perquè hi ha interessos, evidentment, que no coincideixen, però sí que creiem que hi ha d'haver un espai per poder, com a mínim, fer front a aquest atac, diguem-ne, que fa 4 dies era insospitat, que està rebent el sector, perquè, com bé sabeu, i no em vull allargar molt amb això, doncs han posat les renovables en el punt de mira. Som el mal de tots els mals en aquest moment, es veu, som la solució per arreglar tots els mals del sistema elèctric, la solució si se'ns carreguen, esclar, i així ho estan fent. És un pla, jo crec, dissenyat fa temps, que està orquestat i està orientat a poder donar aire també amb les inversions amb altres tecnologies que s'han demostrat desencertades. Però bé, ens toca en aquests moments lluitar contra aquest tsunami que ens ve a sobre. Ho estem intentant amb totes les nostres forces, però evidentment l'enemic és molt fort i està molt ben organitzat, a més, s'ha de reconèixer. I us explico tot això perquè sapigueu que nosaltres, amb les mesures de les nostres possibilitats, estem
lluitant, estem fent front, ens estem, diguéssim, apropant, estem molt últimament també a Brussel·les, perquè aquí a Espanya ni els polítics ni els jutges, diguem-ne, no ens fan gaire cas. Aleshores, el nostre camp de batalla en aquests moments l'hem desplaçat també a altres àmbits. Nosaltres som empresaris, però també creiem que tenim dos punts forts i en aquests moments ho estem fent, que és Brussel·les i que és la societat, que en el fons moltes vegades ens han obligat a tenir una discussió en un ring en el qual només es parla de temes econòmics, però que els temes de fons que van fer que hi hagués una política europea favorable a les renovables, a les tecnologies autòctones, sembla que s'hagin perdut. Els motius ambientals, els motius estratègics, els motius industrials, els motius socials, de tenir fixació de persones en llocs rurals, poder-los donar alternatives. Tot això sembla que no compti, no val per res, i només es basen totes les decisions en un anàlisi econòmic, a més, fals, com ja també s'ha dit aquí. Bé, no vull entrar més en això, senzillament dir-vos que com a associació estem lluitant, ens estem unint un altre cop per fer front a això i que, evidentment, en èpoques de crisi, les empreses també ho passen malament, això també ens afecta a nosaltres i que, evidentment, tots els suports que puguem rebre serà molt ben rebuts perquè crec que tots els que estem aquí tenim el mateix objectiu. Bé, si us sembla, anem una mica a fer aquesta pinzellada general. Ja s'ha dit, senzillament mostro aquesta transparència perquè és un d'aquests efectes que pensem nosaltres que negatiu que té el nostre sistema energètic, que és la dependència energètica. O sigui, tots estaríem d'acord en que l'energia és algo bàsic a la nostra societat. Sense energia no ens desenvolupem. Hi ha multitud d'informació, d'estudis, de dades, que posen patent. La societat que no disposa d'energia té molt més difícil per desenvolupar-se. Doncs bé, Espanya té una dependència energètica de l'ordre del 70-80%, això sí, considerant la nuclear com una energia autòctona. El balanç energètic es fa així. Que en aquests moments ha baixat el 70% perquè, com que resulta que hi ha una política del govern que obliga a usar carbó nacional que fa emissions, etc., doncs això ha fet baixar la dependència. Però això és molt greu, o sigui, deixar que el 70% d'una cosa tan bàsica com l'energia depengui de tercers és una de les raons que va fer que hi hagués una política energètica favorable a les renovables. Però això s'ha perdut. O sigui, Espanya està molt malament amb això. La mitjana europea és a l'ordre del 50% de dependència. Nosaltres estem en el 70 o 80. Aleshores, jo crec que això també és una cosa que s'ha de dir i, en aquest cas, les renovables representen, en aquest balanç d'energia primària, només un 12% de l'energia. Bé, una altra cosa que també ens interessa explicar, que enllaça una mica amb el que s'ha dit abans del paper de les renovables com a sector industrial i com a l'aspecte econòmic, és que el sector renovable, després de l'esforç que ha fet la nostra societat molts anys de pagar una mica o dedicar una mica de la nostra tarifa, del que paguem per l'electricitat al desenvolupament de les renovables, ha sigut desenvolupar un sector que és netament exportador. I aquí poden veure les dades. Suposo que ho coneixeu, que a la nostra associació fem un estudi cada any que es diu l'estudi d'impacte macroeconòmic de les renovables a Espanya, i una de les conclusions, analitzant dades publicades oficials, és aquesta, que en els últims anys hi ha unes exportacions de l'ordre dels 3.000 milions d'euros de tecnologia espanyola al món. Això sí, també hi ha unes inversions d'altres tecnologies, però que el balanç és net, d'uns 700 milions en positiu, i que això ajuda a equilibrar la nostra balança de pagaments i ajuda a l'economia del país. Però això sembla ser que tampoc no té massa importància. Com aquesta altra qüestió que us presento aquí, que és el dèficit de la balança comercial espanyola. Això és bastant escandalós. O sigui, després de molts anys de tenir un dèficit comercial de 60, 80, 90.000 milions d'euros, s'ha reduït els últims anys a uns 45, però és que el dèficit, l'economia real, l'economia no energètica, que és la barra taronja, que d'alguna manera s'està recuperant i fins i tot el 2012 va començar a ser positiva, es veu totalment compensada pel dèficit comercial energètic. Les importacions energètiques d'Espanya són de 45.000 milions d'euros. I, per tant, el dèficit comercial d'Espanya total és 30.000. O sigui,
Quan algú acusa el suport a les renovables de que és car, no es té en compte això. Un euro que es fa servir per comprar petroli i que se'n va fora del país no serveix per res. En canvi, un euro, el mateix euro, dedicat, jo què sé, a una fotovoltaica, a un parc eòlic, doncs fa que es contracti, jo què sé, un jardiner, que hi hagi un manteniment, que es fabriqui una màquina, que es paguin uns impostos, i al final aquest euro dona per molt a la nostra economia. Doncs això són coses que sembla ser que avui en dia tampoc tenen cap importància. I després se'ns acusa que, esclar, que les renovables s'han passat a 3 pueblos, que és el que es diu també. Doncs bé, aquí, al nostre estudi, també fem aquesta petita reflexió. A l'any 2001, la potència instal·lada en cicles combinats de gas natural a Espanya era 0. 0. A l'any 2010 ja eren 27.000 megawatts. Aleshores, quan se'ns acusa que ens hem passat, diem, home, no sé, aquí veus aquesta evolució, doncs l'evolució en cicles combinats és superior a l'evolució de totes les renovables en aquest període. I que cadascú tregui les conclusions que vulgui. Evidentment, les renovables han fet el que han fet perquè hi ha una directiva, hi ha una llei del sector elèctric, hi ha una política de govern manifestada en diferents plans d'energies renovables que han dissenyat un marc perquè els empresaris i les persones, els ciutadans, inverteixin en aquestes tecnologies perquè és un bé pel país i seguint aquesta crida dels governants s'ha fet el que s'ha fet. En canvi, els cicles combinats ha sigut lliure decisió empresarial, que no vull opinar, em sembla bé, cada empresa faci les seves estimacions, evidentment els seus plans no han sortit bé, pensar en el futur és fàcil equivocar-se, però en tot cas el que no podem acceptar és que se'ns digui que hi ha massa potència instal·lada, que hi ha 108 gigawatts instal·lats a Espanya, quan el pic de demanda estarà en 42, 3. Doncs sí, és veritat, hi ha molta potència instal·lada, però en tot cas potser els que sobren són altres i no les renovables. Bé, quant a renovables ja s'ha ensenyat, aquí senzillament això són estimacions de l'any 2012 de tema elèctric, d'un avançament de red elèctrica, però bé, les xifres són molt similars al que ja s'han dit, no m'hi pararé, un 30% més o menys d'energies renovables en la generació elèctrica i d'aquest percentatge més de la meitat a l'eòlica i l'eòlèctrica una quarta part, més o menys no aporta res més. Això tampoc m'hi pararé, és la política europea i espanyola que es basa en aquestes 3, amb el Requete 20, amb aquests 3 grans eixos que són la sostenibilitat, seguretat de subministrament i la competitivitat i que ens ha estat il·luminant i que ara sembla que alguna d'aquestes potes ja no val per res. I si us sembla, em centro una mica en el tema del balanç net. També s'ha dit, això no insistiré, hi ha un Real Decret